conferència tracta sobre el gos i us explicaré les seves característiques i els seus enemics i com és, etc. El gos és un mamífer domèstic. Ha estat en convivència amb els humans des de fa com a mínim 9.000 anys. Hi ha aproximadament 800 races més que cap altre animal i varien en tamany, color, caràcter, forma de cua, etc. Els gossos tenen una gran relació amb els humans i col·laboren com a gossos policia, gossos de rescat, gossos pastors i gossos de pagall. Aquí tenim una imatge de 3 gossos policia i el del mig és un pastor alemany, que és el que té el caràcter ideal per aquest treball i la intel·ligència. Si mireu bé, ja tenen un xaleco que s'identifica com a gossos policia i a més és antibales, per si el gos els dispara. I aquí tenim un labrador retriever salvant a una noia que s'està ofegant i a més els gossos de rescat no serveixen més per aquest treball, sinó si algú a la muntanya hi ha foc i el vol salvar, o si algú s'ofega a la neu, o els ajudants als bomberos. Aquí tenim, que no es veu molt bé el labrador retriever, però aquí el tenim en petitó. Hi ha gossos grans i gossos petits. I solen viure aproximadament de 10 a 12 anys. I aquí ara parlaré del boxer i aquí estic jo amb ell abastant. El boxer és un gos molt intel·ligent, fidel i actiu i amb ganes de jugar als nens. I a més d'això és un gos extraordinari i únic. Aquí tenim a un petit i a tota la família. A més, és ideal per la família i els nens. I els enemics dels boxers i de tots els gossos són la paparra, que són uns insectes com la punta d'un llapis que salten d'animal a animal i s'alimenten de la sang. I també els gats, depèn de quin, i l'humà, perquè hi ha humans que maltraten els gossos i d'altres que els cuiden com si fos un membre de la seva família. I fins aquí arriba la meva conferència. Alguna pregunta? Ja?